vaig agafar càncer de pròstata. Van dir que tenia un càncer de pròstata, vaig anar amb el doctor Álvarez a Manresa i des de llavors, doncs, com que aquell era ecològic i diu no mengis carn, menja tot natural i tot això, doncs m'hi he aficionat més. Bueno, la meva germana es va morir de càncer, molt jove, i llavors, doncs, esclar, quan et diuen tot això i diuen que hi ha altres camins, que molts no s'ho creuen, no? Pues jo, pues, m'ho vaig creient, no?, que hi ha altres camins. I és per tot això que em dedico a l'horta, no? M'agrada. Per superar un tumor, en Jaume va seguir el consell del seu metge. Va començar a consumir productes ecològics i va substituir la carn per hortalisses que no haguessin passat cap tractament químic per no perjudicar els seus òrgans. D'aquest canvi a la dieta en diu camí i l'ha dut avui a espantar el càncer i reconvertir l'hort familiar tradicional, que antigament cuidava la seva mare, en un hort ecològic. Jo planto el que plantava la meva mare i hi ha alguna cosa més, per exemple, ceballots. I sé que ecològic és no tirar-hi res. Però llavors aquí no veuràs breno, ni si faig tomaqueres no els ensulfato. Menjo tomàquets fins que n'hi ha i quan s'acaben. En Jaume està jubilat, havia treballat de pagès, tenia un tractor i fumigava els camps amb herbicides. Jo vaig plegar perquè vaig plegar, però els hi he agafat tanta mania això dels herbicides que l'altre, quan vaig anar amb el camion, vaig sentir aquella olor, quan descarregava amb la grua, vaig sentir aquella olor. I et dic una cosa, quan vaig marxar amb el camion em vaig tenir de parar perquè el cap em anava malament. Els hi vaig agafar tanta mania. Ara, quan sento olor d'aquesta, m'aporto com em més aviat millor. No ho suporto. Ara diu que segueix sent pagès, però d'una altra manera. Es cuida del seu hort ecològic i porta els seus productes a la cooperativa de consum Cardeu Autosuficient, pels quals no obté una petita recompensa en diners. Si en trec, per això et dic no. No, si tingués de viure, tindria d'anar a treballar, no. No. Ho faig per amor, perquè m'agrada. A més, ho faig per mi, no per vendre. En Jaume és productor i consumidor a la vegada a la cooperativa. Cada mes es troben i reparteixen tot el que han conreat ell i els altres productors que formen part de l'associació. Ara mateix som doncs, 30 famílies que fem 23 cistelles a partir de dos horts, que més o menys és una extensió d'uns 2.000 metres quadrats. Vale? Són horts urbans que donen una producció a partir de varietats locals, varietats que pràcticament no es poden trobar en els mercats, varietats poc productives però que donen molt de gust i que nosaltres apostem per aquest tipus d'agricultura més tradicional i més dels nostres avantpassats, que era la que portava el gust al paladar i que això s'ha anat perdent amb la industrialització de l'agricultura. I més o menys les cistelles pesen entre 3 quilos i mig a 6 quilos quan arriba la cistella d'estiu. Llavors fem pagar un preu fix, vale? per garantir al productor uns ingressos i a partir d'aquí doncs, anem posant productes. Són uns productes fixos que habitualment són del gust de tothom. El que fem és verdura la temporada. No tenim hivernacles i per tant no podem proporcionar allò que no ens proporciona el temps. A la cistella hi ha porro, hi ha bledes, cebes... Té més que hi ha per aquí. Pastanagues... Tot això. Però el projecte de Cardeu Autosuficient va més enllà d'aquest intercanvi entre productors i consumidors. En aquest cas, perquè els pagesos obren les portes del seu terreny cultivat perquè puguin passejar-hi, veure com es treballa la terra i, si volen, ajudar els productors. Sí, perquè costa, un hort. Costa, Però ara, quan sembris... No estic sol, home, que aquí hi ha gent que hi participa. Tu ara, quan sembris les mongetes... Has d'anar a buscar canyes, quan neixin canyes. Llavors et sembraràs l'altre, llavors collir-les. Bueno, uns problemes, veuràs tu aquí. Hem volgut que fossin membres de la cooperativa els productors de la verdura, perquè així puguin també obrir les portes dels seus camps a tota la gent i que puguin venir quan vulguin. Nosaltres el que fem és, tots els dissabtes i tots els diumenges, la gent pot venir a treballar amb nosaltres, pot venir a passar una estona, pot venir a conèixer l'hort, pot venir a viure en l'hort. Això és el que ens agrada. Només aquest tros del mig ja està. És dissabte i les portes de l'Hort de les Moreres, al costat del Mercat Municipal, són obertes. Avui hi treballen 4 membres de la cooperativa. Per què em vaig apuntar al projecte? Sí. Bueno... Perquè és el més just, és la manera més raonable de consumir.
consumir i produir. Fem un pas més enllà del que són les botigues, els productes ecològics. També és una de les raons per les quals va sortir aquesta idea, no? De no haver de comprar, que els productes ecològics no es limitessin a una sèrie de gent amb una renda alta que els pogués pagar, sinó que fossin accessibles a tothom. No? Fer de productors i consumidors a la vegada és una manera d'abaratir els costos dels productes, perquè s'estalvien intermediaris. La propietària d'aquest terreny el cedeix gratuïtament a la cooperativa a canvi d'una part de la collita. Que nosaltres vam venir per aquí perquè quan buscava mort, la propietària d'aquest terreny doncs buscava algú que li continués cuidant aquest terreny, no? Llavors, tot això que estem fent doncs, també és possible perquè ella hi està d'acord i li sembla bé, no? I bueno, també és important que en comptes de que aquest terreny sigui altres coses, doncs es pugui dedicar a això i que tothom en pugui participar, no? Amb la seva col·laboració, els membres de la cooperativa coneixen l'esforç del pagès i valoren molt més el producte. Com que una mica la idea era saber d'on venen els productes, doncs que millor que plantar-los tu mateix, no? I que t'ho expliquin els propis pagesos que estan formant aquí i allà sobre el que menges. Alguna folla sí que tindrem, bona? Sí, Home, alguna fulla tindrem, no? O què? Sí. Això ho has de treure. La casa dels cargols. No, però és igual, treure si tornarà a sortir. Però sí. Per això, on no hi ha químics, hi ha molta fauna. Un cop feta la collita, les famílies de la cooperativa s'organitzen per torns per repartir-se els productes en cistelles. Si heu demanat productes extens, ja està. Per això us ho heu de repartir, vosaltres. Perquè moltes vegades nosaltres el que fem a la vida, o sigui, comprar per comparació. Una cosa és barata o és cara en funció de com ho ven el comerç del costat. I en realitat aquí el que volem és que la gent entengui què és el que costa produir i pagueu un sou just a aquesta persona que produeix. Tu què fas, pa? Sí. Que tens la màquina o el forn? Farina d'espelta. O sigui, la comprem a un productor i res, sí. O sigui, ens dona el sac i nosaltres el que fem és repartir-la. La cooperativa també s'abasteix de productors externs per comprar allò que no es pot produir a Cardedeu, com l'arròs o la pasta. Busquen, però, els més propers possible. El que volem aquí és crear un grup social que augmenti la resiliència de les persones, que nosaltres volem garantir que les persones puguin menjar. La gent també, fins i tot, si té problemes econòmics, pot venir a treballar amb nosaltres als horts i s'emporten menjar a la cistella. ¿Vale? O sigui, també fem intercanvi de treball per menjar. La cistella d'avui l'han omplert el Marc i la Gisela amb les bledes, els espinacs, les pastanagues i els enciams del seu hort. En altres contextos és una mica el productor el que corre tots els riscos. Val? El productor és el que assumeix que si fa mal temps doncs tindrà menys collita, ha de distribuir d'una manera equilibrada les cistelles, a vegades passarà que té una època en què té molta producció i en canvi, per exemple, els consumidors, el típic exemple és l'agost, tothom se'n va de vacances i és quan tu tens més producció i per tant t'has d'espavilar, vendre-la on puguis. En canvi, aquí hi ha un compromís del consumidor molt més fort. Compren la collita en conjunt i la collita se'ls anirà distribuint a mesura que l'anem tenint. A diferència d'en Jaume, que s'hi dediquen al seu temps lliure, aquests dos joves fa temps que acumulen coneixement respecte a l'horticultura ecològica i el seu hort és un projecte professional. Practiquen la permacultura i no utilitzen, per exemple, maquinària per cuidar el seu hort per no remenar ni trepitjar la terra que treballen. La secarra que no facin servir maquinària no vol dir que hem de passar tot el dia trencant-nos l'esquena amb una xara. Si no, intentem trobar altres maneres que justament evita aquesta feinada. I una tècnica molt coneguda dins el món de l'agricultura ecològica és l'idea d'encoixinar la terra. I així, posant-hi una capa d'herbes tallades o palla, o nosaltres també fem servir sacs de juta, a vegades cartró,
I així aquestes coses ens estalvia la feina d'anar deservant tant i a més ens estalvia l'aigua perquè no hem de regar tant, perquè sota la capa aquesta es guarda, es manté millor l'humitat. Cada vegada més m'agrada l'idea que estem fent més aviat una horta en transició. Es tracta d'intentar imaginar-nos com podria ser el nostre poble, la nostra vida, d'aquí relativament pocs anys, quan no hi hagi el petroli abundant i barat que tenim ara. I m'agrada l'idea que a una escala petita estem creant una cosa aquí que podria ser un exemple de com es podria conrear i alimentar-se d'aquí poc. Aquest projecte aspira a ser la llavor d'un grup de persones molt més gran, que puguin autoproduir-se els aliments sense dependre de ningú i recuperar tradicions antigues com les de llaurar la terra, ajudant-se els uns als altres.